Hola familiar Bookman. M'hagués pensat que me convertiré en la primera clienta d'una llibreria, i aquest llibre ja farà 4 anys que ho tinc. En aquest temps us heu convertit el meu referent, els meus amics, i gràcies a vosaltres he pogut fer regals molt xulos i augmentar la nostra col·lecció de llibres. Moltes gràcies, moltes felicitats i un petó. Franxo, Judit, felicitats pels 4 anys de la Bookman. Bueno, estem molt contents de formar part de la família de la Bookman, vale? Perquè és un lloc on si podem hi anem molt sovint, podem escollir qualsevol llibre o demanar ajuda perquè ens recomaneu qualsevol cosa. Tot el que tu vulguis, però això de l'última compra, on nassos ho guardem si no tenim més puesto? Moltes felicitats, guapíssims! Adeu! Felicitats, Bookman, per aquests 4 anys. Sou el meu pati particular, la meva agència de viatges a altres mons o el meu colmado que alimenta la meva imaginació. La Bookman té allò que la fa una mica més que una llibreria normal. Per molts anys més. Bona tarda, bomàtics. Per mi la Bookman, com van dir en Christopher Lamb dels Immortals, és un santuari portat pels seus guardians que són en Judit i en Franxo, que cada un del seu ram en sap un piló. Anar a la Bookman m'ha permès conèixer moltíssima gent, com per exemple els del Club Lectura o la gent de Factor X. I també a Franxo et volia dir una cosa: vull les meves grapes! Crec que Figueres ja no seria el mateix sense la Bookman, no? I per un enamorat de la lectura i del còmic en concret, com soc jo, s'ha convertit en la meva llibreria de referència i hasta podria dir que com bons amics, no? Això d'aquí darrere és, en part, culpa seva. Per molts anys Bookman i per molt més que podeu celebrar. Hola, jo sóc de Vic i de les primeres coses, els primers llocs que vaig conèixer de Figueres va ser precisament la Bookman. I bé, s'han convertit en tot aquest temps en uns amics, en una referència i en un mentor professional. Per tant, per molts anys Bookman i que per molt temps us puguem seguir gaudint. Bookman és el lloc on jo faig pràctiques per poder treure'm l'ESO i la veritat és que no podria haver escollit un lloc millor per fer-les perquè de veritat que felicito en Franxo i la Judit per la seva feina i perquè és que són els millors jefes que he pogut tenir i que tindré mai. I a part l'Artur és que és més moni a no poder. La Bookman es otro hogar con el cual puedo contar y confiar en la gente que he conocido ahí, como el Rincón del Gamer y el Franxo, que son los más resaltados, que para mí ha sido un honor haber conocido a esas personas y haber conocido ese mundo, porque me ha hecho muy feliz. Hola Franxo, bueno, como ha dicho Mateo, la Bookman es mucho más que una librería y quiero resaltar el trabajo social que estás haciendo con los chicos, por lo menos con Mateo, le has abierto las puertas, le has dejado poder promover su còmic, le has dado oportunidad a poder volar. Gracias. Bé, el primer de tot és felicitats Bookman, que teniu una espalmeta que podeu bufar. I el segon és, què és per mi la Bookman? Doncs la Bookman és un lloc de referència a Figueres, un lloc on hi ha cultura, hi ha activitats, és un lloc on hi ha un llibreter que et pot aconsellar molt bonament i la veritat és que, bueno, la Bookman s'ha de conservar. Hola! Responc des d'aquí què és per a mi la Bookman. A banda de ser, evidentment, una fantàstica llibreria especialitzada en còmics, és en Juancho, l'ànima total i absoluta. Felicito des d'aquí aquests primers 4 anys i estic segura que ho continuarem celebrant molts i molts més. Un petó molt fort de la Merche. Jo sóc gran lector de ciència-ficció, de terror, però sobretot molt de còmics, i després de viure 10 anys a Barcelona vaig venir a viure a Figueres i, ostres, poder comprar còmics a Figueres era un bon drama i per sort doncs va arribar la Bookman i des que van fer el crowdfunding per obrir que no vaig dubtar a col·laborar-hi i que per tant estic molt content d'aquests anys que porten aquí i que espero que s'hi estiguin per molts anys més. Hola Bookmaniacos, nada, queríamos felicitar los 4 años de la tienda y que sin esta mujer jamás hubiese entrado en la tienda, sinceramente, y jamás hubiese conseguido mi afición por los cómics y por Marvel sobre todo. Fran, muchas felicidades por la librería, que somos tus clientes y amigos, y por muchísimos años más. Y la Bookman para mí es un mundo de palabras y posibilidades y magia. Un beso grande. Què és la Bookman per mi? Fàcil, el meu lloc favorit de Figueres.
Moltes felicitats. Avui és l'aniversari de la meva segona casa, que és la Bookman. Fa 4 anyets, jo fa 3 anyets que hi vaig, però ja sabeu que hi aniré tota la vida, que us estimo molt, que sou els putos amos, la Judit, tu, Franxo, i el petit Arturet encara més que vosaltres, ho sento molt, és el nou i és el que més carinyo se li ha de donar, i ja sabeu, per mi és més que una segona casa, com deia, que us estimo molt, de veritat, i que sou ja més que amics i no pas uns llibreters qualsevol. Vale? Espero que estigueu molts anys i que el celebrem tots junts. Un petonàs. Mua. Ens encanta la Bookman, aquesta és la veritat. Estem molt contents que ja fa 4 anys que estan amb nosaltres. Moltes felicitats. Nois, la Bookman és una meravella. Ens encanta entrar. Fa aquella olor que fan les bones llibreries. Moltíssimes felicitats, us diem tots 3. Per mi, la Bookman és un lloc que sempre que passo tinc que quedar-me a mirar. A veure quin llibre ha tret, a veure què hi ha... I de vegades puc entrar i de vegades no. Per mi la Bookman és un lloc molt especial. Sempre que la meva germana va a piano, jo sempre li dic quan la deixa a piano: mama, anem a la Bookman, i cada dia sempre a la mateixa hora anem a la Bookman i miro els llibres que n'hi ha. Hi ha moltes vegades que no agafo ningú llibre o que ni la meva mare agafa ningú llibre, però estar a la Bookman és superguai. Què és per mi la Bookman? Doncs és un lloc que agafo, obro la porta i tiro un bitllet contra en Franxo. Per què? Perquè és un lloc on t'acabo gastant masses calés. I també un lloc on te trec el millor de mi, o sigui, el hater que porto dins, parlant amb gent, de llibres, de còmics, de sèries, coses d'aquestes. Però sigui com sigui, no parlem de mi, parlem de vosaltres. Moltes felicitats per aquests 4 anys, que en siguin molt més. Per mi, la Bookman és la meva llibreria de capçalera. Sempre que hi vaig em fan sentir com si fos a casa. Primer perquè l'espai és molt acollidor, pel fons que tenen, per els simpatiquíssims llibreters Judit i Franxo, que sempre et recomanen bones lectures, per mi i per tota la família. I res, només felicitar-vos per molts anys. Jo em pensava ja que fèieu molt més temps que éreu amb nosaltres i no sé què faríem sense vosaltres. Adéu i per molts anys, felicitats. Hola, guapos! Estem molt agraïts a la Bookman. Ja que ens preneu joia i felicitat. Fantasia i alegria. Aventura i intriga. Amor i terror. Feu volar el nostre cervell. Tot amb una gran simpatia i familiaritat. Es nota que estimeu el que feu. Moltes felicitats! La Bookman és per mi la meva llibreria de referència quan haig de comprar còmics i m'assessoren sobre la millor tria que puc fer per encertar-me el regal a les meves nebodes. I són també en Franxo i la Judit quan porten la Bookman a la biblioteca. Per molts anys i per molts llibres, guapos. Hola, Bookman! Per mi la Bookman és la millor botiga que hi ha a Figueres, perquè hi ha els llibres que m'agraden més i és una botiga molt bonica. En Franxo fa molt bé recomanant llibres i és molt amable. Felicitats! Felicitats, Francesc, pel 4 aniversari. Per mi la Bookman és on trobo les il·lusions fetes en paper. I per mi no ets un llibreter, sinó ets un amic. La Bookman és el nostre oasi. Un espai que en Franxo i la Judit comparteixen amb nosaltres perquè puguem anar allà on vulguem. A nosaltres la Bookman ens encanta. Perquè n'hi ha llibres davanteres molt xulos. Perquè n'hi ha llibres d'animals. I sobretot perquè estem com a casa i sempre que hi anem mai volem marxar. Moltes felicitats, Bookman! Ja fas 4 anyets que t'has obrit. Ei, Franxo, moltes felicitats a la Bookman i esperem que sigui el 4 any de molts altres i a l'espera de que ens podem tornar a veure i a volver a comprar las fricadas en tu tienda. Petons! Què és per mi la Bookman? Doncs la Bookman per mi és confiança, proximitat, barri, familiaritat, la millor llibreria. Hola, bon dia. Soc Carlos Acedo i espero que us trobeu bé, que estigueu a casa i aviat puguem tornar a reunir-nos en la Bookman i gaudir dels seus còmics i dels seus llibres de gènere fantàstic. La Bookman per a mi és la demostració que a Figueres hi ha lloc per la cultura friki. 4 anys portant còmic, novel·la fantàstica a les nostres portes i a més realitzant molts events durant l'any difonent el gènere fantàstic.
En nom de tot l'equip de l'agrupació d'Amics de la Ciència Ficció, en nom de l'equip del Gato de Bader i en el meu propi, us desitgem un feliç aniversari i que aviat puguem estar al vostre costat de nou. Felicitats. Feliz aniversario, Bookman. Eres mi sitio de referencia en cómics. Valentí, què és la Bookman per tu? Pues per mi la Bookman és una llibreria excepcional que sempre té els llibres o còmics que jo necessito avui. Molt bé. Guiu, t'agrada la Bookman? Sí. Oriol, què en penses de la Bookman? La Bookman és la millor llibreria que coneixo. Molt bé. Doncs només us volia desitjar moltes felicitats, Judit i Franxo, per aquests 4 anys, que espero que siguin més, de riures i de més lectures. Que vagi molt bé, adeu, adeu. No sé si serà temps, però per si de cas us diré que per mi la Bookman és la cova del tresor, és el castell encantat, és la sala d'interrogatoris, no és només una llibreria. La Bookman és un lloc on trobar bones històries i molt bons amics. Per molts anys, nois. Hola, sóc la Montserrat Segura i us vull desitjar a vosaltres, llibreria Bookman, Francesc i Judit i Artur. Us vull desitjar que per molts anys ens continueu recomanant bones lectures i bons autors i que ens hi puguem anar trobant aquí per molts anys i, sobretot, molta salut. Hola, amics de la llibreria Bookman, en Franxo i la Judit. Només us vull felicitar per aquest 4è aniversari de la llibreria. Espero que pugueu celebrar-ne molts més perquè les llibreries són finestres que obren al món de moltíssimes històries. Felicitats. En aquest 4è aniversari, desitjar als amics de la Bookman moltíssimes felicitats. Espero que ens puguem retrobar ben aviat i que puguem disfrutar d'aquest gran espai que és la llibreria Bookman. Moltes felicitats. En Franxo em demana què és per a mi la Bookman. El primer que em ve al cap és una citació de la Emily Dickinson, que deia que per viatjar lluny la millor nau és un llibre. Si això és així, per mi la Bookman és la millor agència de viatges del món. Per molts anys, per molts més, tant per vosaltres com per nosaltres, i una forta abraçada. Moltes felicitats, Bookman! Felicitats, avui és l'aniversari de la Bookman, fa 4 anys que està obert aquí a Figueres i jo no fa 4 anys que hi vinc, però fa uns quants anys i la veritat que és un espai on me sento superbé, on estic en plena confiança amb el llibreter i que, ostres, que tant de bo això duri molts i molts anys perquè la veritat que és que valeu molt la pena, tots dos amb el petit Arturet i que un petó ben fort per tots. Adeu! Moltes felicitats! Bookman! Entres a la Bookman i et trobes amb un somriure perenne, el del Franxo. Entra la Judit i aquí ja venga el bon rotllo. Surts de la botiga amb una de les millors lectures perquè de seguida t'han sabut pillar, a mi sempre em pilla en Fran. Moltíssimes felicitats per molts anys més i que disfruteu, gaudiu de la lectura i de la vida. Molt bones, sóc en Franxo. Avui fa 4 anys que hi va obrir la Bookman i us volia donar les gràcies a totes i tots perquè des d'aquest cantó del taulell, a l'important, el vostre, vosaltres ens heu ensenyat moltíssim, ens heu fet créixer i el més important, ens heu donat la vostra amistat i la vostra companyia. Només us puc dir que moltes gràcies i moltes felicitats bookmaniàtiques per aquests 4 anys i per tots els que vindran, perquè tornarem i tornarem amb més força. I tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta el que amaguem rere rostre indiferent que el cor i ens fa sentir